Broadway com cada any. Jo porto la mona pel fill gran. No és igual que altres vegades, el que avui no serà taula, però tothom hi pensa de tant en tant. Tres canalles costen de pujar, ningú no perdona i menys el banc. Després de la feina a casa fas neteja aquella escala del bloc on treballa el teu advocat. En Lluís Mayolas és el cap de colla dels Minyons de Terrassa. Assisteix als assajos de la colla i participa en tots els números que fan. Des de fa mesos, tots els castellers de la colla assagen més que mai. Doncs els Minyons de Terrassa estan de celebració. L'entitat celebra enguany els seus 30 anys de vida i tota la colla està volcada preparant la diada que commemorarà aquest aniversari i en la que està previst fer la millor actuació en la història de l'entitat. Si tot surt bé, es farà la millor actuació que s'hagi fet mai, amb el 3 de 10, que només s'ha assolit 2 cops per nosaltres també, el 5 de 9 en folre, el 2 de 9 i el pilar de 8 en folre i manilles. Els castells, la primera xifra marca el número de castellers a cada pis i la segona xifra marca el número de pisos que té el castell. Per tant, un 3 de 10 seria 3 persones a cada pis fins a 10 pisos. Els 3 últims pisos sempre és la canalla que fa el pom de dalt i sempre són 2, 1 i 1. Els Minyons de Terrassa van fer la seva presentació pública el juliol de 1979. Des de llavors han anat carregant i descarregant castells cada cop més difícils d'assolir. Tot va començar l'any 79, al Centre Excursionista de Terrassa es van ajuntar uns quants, un d'ells havia format part de la colla de Sitges i van decidir fer un taller de castells i bé, així va començar tot. Els hi va agradar molt a tothom, van continuar practicant i fins que al cap de no gaire van decidir fer una colla i bé, les coses van anar molt bé perquè al pas dels anys cada any ens hem anat superant, al començament doncs molt espectacularment, ara al final també perquè hem aconseguit els castells més grans i així estan les coses. Mica en mica la colla va anar creixent i va anar arribant al punt que estem ara. Quan van néixer els Minyons de Terrassa, a la ciutat no hi havia tradició castellera, però la colla va experimentar un important i ràpid progrés tècnic que ha fet que a dia d'avui ocupi una posició capdavantera entre les més de 60 agrupacions que actualment existeixen. La veritat és que a Terrassa sempre ens han dit que érem fora de l'àmbit tradicional perquè l'epicentre de la castellística està més aviat a les terres de Tarragona, però ja aquest any és el nostre 30è aniversari, vull dir que ja estan acostumats a veure castells, ja no és tan indiferent per la gent de la ciutat i realment quan els Minyons diem que anem a fer castells la ciutat s'interessa i bé, amb això sí que els tenim una mica mal acostumats perquè, clar, quan anunciem que anem a fer un castell de 10 o un castell molt gros, doncs llavors sí que realment la plaça està a rebentar i això és un símbol de que la gent una mica sí que en sap on va. La trajectòria d'aquesta colla castellera és inèdita en el món dels castells. Els Minyons de Terrassa van assolir en molt poc temps els castells de la màxima categoria, de 9 i 10 pisos, i van provocar una certa renovació tant en la tècnica com els cànols tradicionalment establerts. Així, van ser els pioners en la incorporació plena de la dona als castells i van enterrar les velles creences que deien que per ser un bon casteller i arribar a assolir els grans castells s'havia de tenir una formació d'anys. Aquesta colla castellera és formada majoritàriament per gent jove, unida per l'obra col·lectiva que representen els castells, per una tasca d'equip on tothom té el seu lloc. Qualsevol pot arribar a ser un bon casteller, tan sols és necessari el desig de ser-ho i un assaig constant. No hi ha un perfil definit, la veritat és que una de les gràcies de l'activitat és que tothom té cabuda, tothom pot trobar-hi el seu lloc i la seva feina. Des del que és més menut i més àgil doncs s'enfilarà més amunt, el que sigui més gros i més fort doncs estarà a baix i així mateix dins de la pinya doncs hi ha moltíssimes funcions per a totes
per totes les mides corporals, des de gent prima, alta, baixets. A tot arreu hi ha diferents posicions que requereixen unes qualitats físiques. L'esforç, les hores invertides, la precisió, el control mental i físic, la il·lusió, tots aquests ingredients es barregen a l'hora d'elaborar un plat perfecte, les actuacions que tenen lloc durant la diada de la colla. Centenars d'ulls observen castellers que pugen i baixen pilars i els Minyons de Terrassa obtenen el reconeixement del públic, que és d'allò més variat. Com d'altres colles castelleres arreu de Catalunya, els Minyons de Terrassa mantenen viu l'esperit casteller tan propi d'aquest territori. I és que els castells han esdevingut una senya d'identitat catalana, però no hem d'oblidar que tenen el seu origen a València. Això va venir de València, dels balls de valencians i les moixarangues, i quan feien aquesta activitat, al final sempre feien una petita construcció, i llavors es veu que els grups de llavors, això parlem del segle XIX, aquestes construccions que feien al final cada cop les volien fer més grans per competir entre els grups que feien l'activitat, i fins que mica en mica van anar sortint grups que només es dedicaven a fer aquesta construcció, i d'aquí que van venir els castells. Amb origen a València però profundament arrelats a Catalunya, podem dir que els castells són una de les tradicions més significatives d'aquesta terra. Una tradició que a dia d'avui encara perdura i que gràcies a colles castelleres com la de Lluís Malloles no sols no es perdrà, sinó que anirà més. Jo penso que és un símbol d'identitat molt fort, potser inclús, no vull comparar-ho amb els altres, però s'ha convertit en un símbol importantíssim, la pràctica cada cop va a més. Si tenim en compte fa 50 anys potser hi havia 10 o 12 colles i ara n'hi ha 60, i jo penso que no es perdrà perquè és algo que identifica moltíssim la societat de Catalunya, amb la unió fa la força i aquest tipus de coses, i a part que és una activitat per tota la família, esplèndida, i que les coses bones per si soles ja no moren mai. Tant se val